Hola, soc Vicent Sancho i soc biòleg. He treballat molt de temps com a professional autònom, també per a la Conselleria de Medi Ambient, i ara treballo en una consultora pròpia que es diu CADEC. Bé, sempre he fet treballs sobretot relacionats en fauna, en protecció d'espècies, en redacció de plans de conservació i de recuperació d'espècies protegides, també en plans de gestió d'espais naturals, estudis d'impacte ambiental, etc. I bé, estic col·legiat per moltes raons. Una d'elles és perquè tenim un segur de responsabilitat civil que ens cobrís qualsevol eventualitat que puguem tindre, però el més important perquè estic convençut de que per a defensar la professió i tindre un col·lectiu ben fort tots hem d'estar units i col·legiar-se. Aleshores ja saps, si encara no ho estàs, ja estàs tardant, i col·legia't.